Hola, què tal? Benvinguts aquí al Raconet Robert, a l'Espai Friki en català. Avui vinc a parlar-vos, perdoneu, de la pel·lícula de l'any, sobretot aquí a Espanya, i és, doncs, la última pel·lícula d'Oliver Laxey, que és Sirat, aquesta pel·lícula que està nominada als Oscars com a millor pel·lícula internacional, i també doble nominació als Oscars, en aquest cas també per millor so. I bueno, ara en parlarem, però tenia moltes ganes de parlar d'aquesta pel·lícula perquè és la pel·lícula de l'any, no sé quantes nominacions als Goyas té, deu tenir 8 o 9, nominada als Oscars, nominada també als Globus d'Or, ja per fi l'he vist. Us en recordeu quan vam fer la predicció als Globus d'Or, us vaig dir que encara no l'havia vist, però que aviat la veuria, doncs ja per fi l'he vist i ja puc dir doncs, la meva opinió d'aquesta pel·lícula i ja us avanço doncs, que és una pel·lícula doncs, que m'ha agradat i molt, bastant m'ha agradat. Per ficar-nos una mica en context d'aquesta pel·lícula, doncs realment Sirat no és una pel·lícula molt fàcil de veure, té moments molt contemplatius i moments molt espirituals. Són aquelles pel·lícules que te demanen són d'aquelles pel·lícules que costa una mica entrar al ritme, és veritat, aunque té un ritme bastant ràpid i potent, però quan has entrat dins de la pel·lícula, és una pel·lícula que t'atrapa i no et deixa. Això és el que dèiem, la pel·lícula està nominada als Oscars com a millor pel·lícula internacional i millor so. Podria haver entrat en altres categories, jo crec també, però de moment aquestes dues ja és un gran mèrit arribar fins aquí, així que un gran aplaudiment. La de millor pel·lícula no he vist les altres que n'hi ha, no les he vistes totes. Bueno, de moment està molt bé. I el so jo crec que està molt merescut aquesta nominació perquè el so realment és molt bo, que engloba molt bé dins de la pel·lícula i crec que el so també és un dels personatges clau d'aquesta pel·lícula, no només personatges físics, sinó personatge doncs, oníric que està allà, que també empapa molt aquesta pel·lícula i que és espectacular i que bueno, ens esperem que se l'emporti perquè la veritat és que té un mèrit espectacular. La història de què va, Xavi, aquesta història de Sirat? Doncs és un pare, interpretat per Sergi López, que fa un paperàs, fa molt bé, sembla senzill el que fa, i jo crec que aquest és el mèrit, que no és gens senzill el paper que està fent en aquesta pel·lícula. Doncs això, és un pare, interpretat per Sergi López, amb el seu fill, que és el Eduardo, me sembla, o Alfonso, me sembla que es diu, el fill, que van a mig d'un desert, en aquest cas Marroc, pel desert de Marroc, doncs van en busca de la seva filla i de la seva filla desapareguda, que és veritat que no ens expliquen el per què, sinó que un dia desapareix i marxa, no ens expliquen el per què d'aquesta desaparició, però ens fiquem amb ells, a anar de rave en rave, de festa en festa de raves, a veure si ella hi és allà. I la pel·lícula tracta d'això, és un road movie, diguéssim, perquè vas d'un punt A a un punt B per carreteres immenses, paisatges espectaculars, amb autocaravanes aquestes de hippies, diguéssim, ho podem dir així, caravanes de hippies, i no és, per exemple, Mad Max, vull dir, no hi ha tanta acció, no hi ha tant de caos, sinó és tot molt més controlat, molt més, te deixes emportar més pel silenci i per la naturalesa, però, perquè m'entengueu, és d'un punt A a un punt B, per mig del desert. És com un Mad Max, però a lo chill, a lo tranquil, a lo hippie, ¿vale? D'acord? I és això, i és aquest viatge. De moment no vull fer spoiler del que passa durant aquest trajecte, però passen coses molt importants que afecta sobretot el protagonista, en aquest cas Sergi López. També vull destacar, bueno, això, que encara, o sigui, la sinopsis de la pel·lícula és això, és el pare amb el seu fill que van a buscar, tant la germana com la filla la van a buscar per les raves. I durant aquest trajecte
doncs es van trobant hippies, podem dir-ho hippies, tranquil·lament, pel camí. Que a mi això en la pel·lícula m'agrada molt perquè, clar, són persones que no coneixen, depenen d'aquesta gent per portar-los fins on està la filla i es crea una màgia amb aquests hippies, com que ja són part com de la família, s'ajuden mútuament. A mi aquesta part m'agrada molt amb el fill, com connecten, aquests secundaris són espectaculars, realment aquesta pel·lícula ha trobat uns actorassos molt, que acompanyen molt aquesta pel·lícula, l'acompanyen molt bé, vull dir, són molt agradables, bueno, ja ho he dit abans amb Sergi López i en aquest cas amb els secundaris també passa, que és que sembla que ho facin molt senzill, sembla que sigui una cosa molt senzilla i jo crec que és el contrari, que és un treball excel·lent que fan de tots en global, sobretot en aquesta segona part de la pel·lícula, perquè el que hem explicat ara passa durant la primera part, de les 2 hores i quart que dura quasi la pel·lícula, doncs la primera hora és això, i després passa uns aconteixements o una desgràcia, més que aconteixement, una desgràcia passa, que ho fa canviar tot, i estava molt bé una pel·lícula no alegre, però sí que, bueno, tenia aquesta amistat i tenia aquest to d'amabilitat bueno, de bon rotllo, diguéssim, dintre de cometes, fins que canvia radicalment a la segona part de la peli, passa una desgràcia i, bueno, si voleu ja entro directament als spoilers, ja directament entro a la mandanga, o sigui que a partir d'ara el vídeo anirà amb spoilers, explicaré el final i explicaré aquesta segona part perquè crec que és el millor que té la pel·lícula, aquest gir que te fan i del gir en faré un altre gir. Bueno, total, us ho explico. Això, anàvem a que els protagonistes, Sergi López amb el fill, doncs van a buscar a la filla i es troben doncs, uns hippies que els ajuden i els diuen, mira, hem d'anar a aquest punt perquè ja hi ha una altra festa i anirem a mirar a veure si està allà, seguiu-nos, bueno, seguiu-nos. Nosaltres anirem cap allà, si podeu ens seguiu. I ells el segueixen. Hi ha un moment que el país aquest de Marroc està com en un conflicte bèl·lic, que estan a punt d'entrar en guerra. Hi ha un moment de la pel·lícula doncs, que desallotgen els europeus, els que estan allà a la rave, però ells doncs, se volen escapar, agafen un camí alternatiu i bueno, van per altres racons bueno, d'aquest desert, diguéssim, tan escarbat, desert, desert, desert. I hi ha un moment que han de passar per les muntanyes per retallar o per esquivar exèrcit i possibles guerres que poden haver-hi per allà, o possibles conflictes bèl·lics que poden haver-hi per la zona. I hi ha un moment que decideixen pujar a una muntanya, i allà pateixes perquè ja puja la tensió, els hi costa perquè a sobre plou, terrenys d'aquests complicats, enfangats, i hi ha un moment que es queda una autocaravana, van dos autocaravanes i el cotxe dels protagonistes, com una furgui, diguéssim, una furgoneta, i hi ha un moment que els hi costa i tenen doncs, que parar, esperar el dia següent i empujar perquè hi ha una autocaravana que es queda clavada enmig d'una pujada d'aquestes muntanyes i bueno, rescaten una miqueta l'autocaravana, però amb la desgràcia de que el fill del protagonista, no sé si és Eduardo, ara no me'n recordo, mira que la vaig veure ahir i no me'n recordo el nom del fill. Bueno, el fill està com esperant a que acabin de treure l'autocaravana del forat, quan, per desgràcia, és una mala sort, el fre de mà del cotxe queda desbloquejat, no sabem com, i el cotxe amb el nen dins comença a tirar enrere, a tirar enrere, a tirar enrere, a tirar enrere, fins que cau per al precipici i la veritat no ens ho ensenya literal, però tu imagines perquè, com diem, el so és molt bo i et vas escoltant com va caient el cotxe i
les impressions, Sergi López com interpreta és fascinant. És fascinant i veu com... Bueno, veu. No el veu perquè realment els hippies li prohibeixen que ho vegi perquè deu ser una cosa molt desagradable. Després els hippies ho expliquen el que ells han vist i és molt desagradable, la veritat. Per sort, l'espectador no ho veu, però amb el so ja t'ho pots imaginar. I aquí comença la segona part, vull dir, la segona part de la pel·lícula. Comença amb aquest succés, tot se'n va avall, els hippies decideixen en un moment dins del xoc que té Sergi López que se'n va, tenen que marxar de la zona perquè, bueno, està molt i molt avall el fill amb el cotxe, marxen de la zona, arriben a un altre, a un descampat gegant de mig del desert, vull dir, no hi ha dunes, ja estan al costat d'unes muntanyes, però bueno, ja han passat la zona i els hippies doncs, decideixen doncs, fer una festa bueno, per no celebrar, sinó com plorar a l'accident que ha tingut, en aquest cas, el fill d'en Sergi López. Llavors doncs, ho fan a la seva manera, doncs, ficant dos altaveus, ficant música electrònica, fan un ritual de beure herbes espirituals, i comencen a ballar i vas veient com cada un dels protagonistes doncs, fa bueno, cadascú passa aquest luto, diguéssim, a la seva manera, fins que hi ha un moment que de cop hi ha una explosió perquè hi ha un que trepitja més fort de lo normal i bumba! Explosió. Ostres, què passa? Què ha passat? I és que estan en una zona de mines, de bombes que estan soterrades, en un camp de mines. I clar, i allà, doncs, com podeu imaginar, doncs, mor una de les secundàries, mor una altra de les secundàries a intentar ajudar, també torna a explotar, es donen compte que estan en un camp de mines, i clar, i han d'imaginar-se com sortir d'aquest camp de mines i arribar a unes petites roques que hi ha allà. Llavors, doncs, de set, sí, la parella, més els tres, sí, són cinc, més ells dos, set. D'aquests set protagonistes que van en busca de la filla, doncs van quedant ja un, dos, tres, quatre i dos autocaravanes. Ells intenten averiguar o buscar una forma per sortir d'aquí que endamines, tirant els cotxes. De tirar em refereixo a que fan que el cotxe vagi, o les autocaravanes vagin tirant, i així van veient ells on hi ha una mina, on explota o no explota. Total, es carreguen les dues autocaravanes i llavors han de passar caminant. Una zona l'han de passar caminant, hi ha un que passa, no explota, després passa un altre, explota, en tenim un de menys, i ja passen dos més, i ja, doncs, a mi això és una cosa que no m'ha acabat de cridar gaire l'atenció de la pel·lícula, que la pel·lícula acaba així, que sobreviuen els tres, sobreviu Sergi López i sobreviuen una parella amb el gos d'en Sergi López en aquest cas, i els veus que passen la muntanya, veuen l'horitzó i encara no hi ha cap poble, no hi ha res, fins que, bueno, i van baixar la muntanya fins que troben, bueno, i acaba la pel·lícula, ells amb un camió amb gent que se'n van de la zona, bueno, ells dos i amb en Sergi López, que llavors no sabem si està en busca de la filla encara, si ha descartat la idea, si ja s'ha donat per vençut, no ho sabem, perquè la pel·li acaba així i ja està. Dintre d'aquest final que no m'ha acabat a mi d'agradar, jo hagués preferit, doncs, jo què sé, trobar la filla, mínim, perquè per això comença la pel·lícula i després ja la filla ja no en sabem res més. Després de la mort del fill ja passem a una altra història, a la supervivència
i el sortir de la merda en què està i, i això. I al final, doncs, no és que m'hagi entusiasmat gaire, la veritat. Que no vol dir que la pel·li sigui una merda, eh? No, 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 no. La pel·li m'ha encantat. L'has de veure, això sí, s'ha de veure amb un bon equip de so, perquè jo crec que el so aquí és important. Eh, t'ha- t'ha- inclou molt més a la pel·lícula. Mm, estàs al desert amb ells, perquè ho notes tot, l'aire, la pols, els, els altaveus, vibra tot, vull dir, és una passada. I ja està, i només volia dir això, que m'ha agradat molt la pel·lícula. Crec que els Goya se'n pot emportar bastant de premis. Esperem que els Oscars almenys un se l'emporti. A veure si pot ser això o pot ser millor pel·lícula. I ja està, gent, crec que ho he explicat tot, més o menys, que la pel·lícula m'ha agradat, us he explicat de què va la pel·lícula, us he explicat el millor. Mm, crec que és una gran pel·lícula, que la volia comentar en aquest canal perquè crec que és de les pel·lícules doncs, d'aquest any passat i encara no l'havia vist i doncs això, com que ja l'he vist, doncs volia comentar-vos-ho i ja està. Vosaltres, si l'heu vista, la pel·lícula, si l'heu vista i al final també no us ha agradat, o us ha agradat més, o us ha encantat, o no us ha agradat res, o l'heu vist sobrevalorada, o dieu que no és per tant, o us ha xiflat, deixeu-me uns comentaris i, i així jo ho veuré i un dia la podem debatre sobre aquesta pel·lícula o ja, bueno, m'ho comenteu i així jo sé la vostra opinió també. I fins aquí el vídeo d'avui. Avui penjarem un parell més, que he estat veient unes pel·lícules més per aquí a casa importants que jo crec que es poden comentar. I si ja sabeu, si us agrada el vídeo, feu-li likes, compartiu-lo, subscriviu-vos també em farà molta il·lusió. I ja sabeu, aquest és i sempre serà el vostre Raconer Robert. Adéu, família!